de perfum. Heus aquí la Blancaneus, en Pulgarcito i els tres... Amb un acte que es fa des del 17 de febrer del 2018, reclamant la llibertat dels empresonats i el retorn dels exiliats. Per tant, dono la benvinguda amb aquest acte a tothom, però molt especialment al conseller Josep Rull, a l'alcalde de Riudoms, a tots els presidents i dirigents d'entitats locals per la independència i a tots els amics dels avis i àvies de Riudoms per la llibertat que ens acompanyen. La majoria de Riudoms i també em consta que alguns de fora d'aquesta vila. Aquest és un acte organitzat, tal com deia, per avis i àvies per la llibertat, que ha estat possible també gràcies a la col·laboració d'organismes i entitats que els hem de demostrar el nostre agraïment, que són Riudoms per la Independència, l'Assemblea Nacional Catalana, el Consell Local per la República i l'Ajuntament de Riudoms. I aquest acte d'avui ha estat possible, la presència del conseller Josep Rull, per la gestió de la Trini Castro, a la qual també li agraïm la seva intervenció i que hagi fet possible la presència d'aquesta personalitat tan destacada. Una de les quals s'ha fet durant tot aquest temps, tots aquests anys, aquest acte. I que el continuarem fent, no per les persones empresonades que estan en llibertat, sinó pels exiliats, als quals també reclamarem el seu retorn al nostre país. Aquest és, doncs, un acte d'una llarga trajectòria. Les mobilitzacions s'han fet no solament a Riudoms. La gent que avui veig aquí són gent que ens hem trobat habitualment els 11 de setembre a Barcelona, ens hem trobat a Puig de les Basses, a Lledoners, a Madrid. Bon dia a tothom, moltes gràcies per la vostra assistència. Jo faré el que fem cada dissabte a la plaça, però avui potser farem una excepció, perquè fa més de 3 anys que demanaven la llibertat dels presos polítics i els exiliats. Ara els presos polítics ja no estan a la presó i vam provar de fer un altre crit, però es complica molt. I avui ho farem més simple. Avui cridarem el que ara es diré. Independència ja! Independència ja! Independència ja! Heus aquí la Blancaneus, en Pulgarcito i els tres porquets, el gos Snoopy, el seu secretari, Emili i en Simba, l'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristos en farem fums, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola Jaimito i Doña Urraca, i en Carpanta i en Barbatur, en Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula i Tarzan, la Monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, de l'Albiu fem un soldat, el Reis d'Orient, Papa Noel, en Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Bona nit, senyor King Kong, senyor Asterix i en Taxi i Roberto Alcázar.
Recordo perfectament com si fos ara que fa 5 anys, amb motiu de la Fira de l'Avellana, vas inaugurar la Fira de Sant Llorenç, Fira de l'Avellana, amb un magnífic discurs que evidenciava que coneixies molt bé el territori. No vas venir a Riudoms a dir qualsevol cosa. Va ser un missatge que a mi em va colpir, sincerament. Han passat 5 anys i entremig han passat moltes coses, no? Has estat empresonat i en aquests moments et podem gaudir de la teva presència. No és així dels exiliats. Per això, a Riudoms, avis i àvies per la independència, tal com ho he dit al començar aquest acte, reivindiquen aquesta llibertat per tots els nostres líders polítics, lliurement elegits en unes eleccions guanyades pols a pols cada vegada que s'han posat urnes al carrer. La realitat política del nostre país és complicada. Jo, com a professional del món de la comunicació, ho visc dia a dia. Tinc oportunitat de participar en moltes tertúlies, en programes de ràdio, de televisió, i realment he arribat a la conclusió que el nostre enemic o el nostre rival, que és l'estat espanyol, no és només a fora de Catalunya. És a dir, jo m'he sentit a dir algunes coses en tertúlies, on the record, però també off the record, que ens posarien els pèls de punta, no? Allò de dir, claveguera, no sereu mai independents, ni que sigueu al 100%. Això no ho veuràs mai, tu. No ho veuràs mai. I això t'ho diu gent que forma part de la classe política d'aquest país o d'institucions econòmico-socials d'aquest país, que són catalans, no? Per tant, jo crec que això evidencia que li dona molt de pes a aquesta força de la gent. I des d'aquesta perspectiva jo el que reclamaria, com a intel·lectual, com a persona que creu que Catalunya té dret a l'autodeterminació i a un referèndum per la independència, aquesta unitat d'acció, no solament de la gent que hi ha sigut en tot moment, sinó dels polítics i de les institucions. Tu has estat empresonat i tu saps millor que ningú que aquesta és una tasca molt complicada. Per tant, com a líder polític català, et reclamo que ens diguis quin és el moment, com veus el moment que estem vivint, el moment que estem compartint, i quin és el full de ruta de cara al futur. Ja sé que és molt complicat, perquè segurament hi ha molts interessos pel mig, però quin és el full de ruta de cara al futur perquè tot això no se'n vagi en orris, tota aquesta il·lusió compartida de tanta gent, d'aquesta majoria de ciutadans de Catalunya, al final no quedi en no res. Josep Maria, gràcies per aquesta presentació. Jo abans de respondre, em sembla que és una obligació, en nom dels 9 presos polítics, dels 7 homes, de les 2 dones, deixeu-me fer un parèntesi sobre la Dolors i la Carme. Els 7, nosaltres hem estat junts. Hem estat junts, encara que en mòduls separats a Estremera, vam ser junts a Soto del Real, hem estat junts a Lledoners, i no és el mateix estar separat que junt, perquè hem viscut moments que han sigut molt durs, molt complicats. Joaquim Forn ha vist com la seva mare es moria a la presó, i Jordi Turull ha vist com el seu pare es moria a la presó. Tots hem tingut les nostres dificultats, les hem afrontades els 7 junts. La Carme i la Dolors han hagut d'afrontar la seva presó soles, la Carme a Mas d'Enric i a Patràs, i la Dolors a Puig de les Basses, i això és molt complicat, molt difícil. Tanco aquest parèntesi. Nosaltres ens n'hem sortit perquè hi heu estat vosaltres. Us hem vist, us hem escoltat i us hem sentit. Si no hagués estat per aquesta mobilització constant, infatigable, intensa de tanta gent, nosaltres no haguéssim pogut resistir aquesta captivitat ignominiosa. Els avis de Riudoms heu estat un referent perquè ha transcendit molt allò que fèieu. Hi ha hagut els avis de Reus, els avis de Riudoms. Reus és una gran capital, Riudoms és un municipi més petit i modest, però tanmateix allò que heu representat, que heu fet, ha transcendit i ha arribat a molta gent. Jo us vull traslladar que heu estat uns autèntics referents. Per mi n'heu estat molt,
perquè aquí a Riudoms hi tinc molt bons amics que ens n'han parlat i me n'han parlat sempre de vosaltres. De fet, la segona vegada que vaig entrar a la presó, que va ser aquell 23 de març, que una de les imatges que hi va haver és Jordi Turull i jo mateix abraçant-nos, el llaç groc dels avis de Riudoms. I ho recordo d'una manera molt especial. Ja entraré a respondre la teva pregunta, no? Però fixeu-vos el color groc, la transcendència i la força que té per nosaltres i que té per ells. Permeteu-me que us expliqui una anècdota molt ràpid de quan ens van traslladar des de Lledoners a Soto del Real per afrontar el judici. Recordeu que ens van traslladar amb aquells autocars que són ignominiosos a la Guàrdia Civil. És un nivell de patiment altíssim. No és un autocar normal amb els seients normals, sinó que hi ha 14 cel·les tancades amb un passadís estretíssim. I quan arribem a Soto, portàvem el nostre equipatge i allà t'escorcollen l'equipatge al davant. Mira, això és una cosa que fan millor les presons castellanes que no pas les catalanes, que l'equipatge te l'escorcollen allà al davant. Hi havia dos funcionaris relativament joves, hi havia un pres de confiança, que es diu un preso de confiança, i comencen a obrir la maleta i et van traient les coses. Les que passen, les que tu podràs entrar a la cel·la, les pots posar en una bossa negra d'escombraries. Les que no te les retenen i les retenen durant tota la teva estada a la presó. Obren la meva maleta, comencen a treure coses, treuen una bufanda groga i un d'aquells funcionaris diu: "Esto no pasa", bufanda groga. Treuen una samarreta groga, "Esto no pasa". Treuen el pin dels avis de Riudoms, "Esto no pasa". Treuen, jo recordo, un origami, allò que en castellà es diu una pajarita, tampoc. Les fotos on sortia gent amb llaços grocs, tampoc. Recordo que hi havia un tap de suro amb una barretina catalana groga, tampoc. I treu el segon origami, i el pres de confiança, l'home va agafar i va dir: "¿Pero por qué no puede entrar si solo es una pajarita? Es amarillo, es política, representa algo muy grave". Això és el que representàveu vosaltres. Fixeu-vos la potència que té el groc. Hagi de prohibir el color groc, hagi de perseguir el color groc, vol dir que és extraordinàriament feble i fràgil. El vostre groc ha estat la nostra força, el vostre groc ha estat la nostra determinació, ha estat la nostra fermesa. El vostre groc ha estat la seva debilitat, la seva feblesa. I ara entro, després de fer-vos aquest agraïment infinit en nom dels 9, gràcies per haver-hi estat sempre, entro a respondre aquesta, o intentar respondre. No és fàcil. Perquè és molt complicat. Però ho reprenc d'allà on no deixava. Us deia, el groc és la nostra força, el groc és la seva feblesa. Una de les coses que hem après en tot aquest procés, i tu hi feies referència, és que l'estat espanyol és extraordinàriament feble, fràgil, dèbil. I vosaltres dieu, home, això ho diu algú que ha estat 3 anys i mig a la presó, que l'han tancat en calabossos, que l'han emmanillat, que l'han vexat. Ens diu que l'estat espanyol és un estat dèbil, fràgil. Sí, rotundament, ho és. Els estats forts són aquells capaços de dirimir democràticament allò que representa Catalunya, o el que en el seu moment ha representat i continua representant Escòcia, o el Quebec. Els forts pacten, els dèbils imposen. Els forts com el Regne Unit o el Canadà pacten sengles referèndums a Escòcia i al Quebec, perquè estan convençuts que tenen alguna cosa interessant a oferir, perquè no els fa por sotmetre el seu projecte col·lectiu a l'escrutini de les urnes. I per això posen les urnes, perquè estan convençuts que poden guanyar, perquè estan determinats a guanyar. És allò que va dir el primer ministre britànic la nit del referèndum de l'any 14 d'Escòcia, que diu: "Jo he deixat votar perquè abans que ser britànic jo sóc demòcrata". Us imagineu Rajoy, us imagineu Pedro Sánchez, us imagineu tota aquesta gent, o Pablo Casado,
o Arrimadas dient no, és que jo abans que ser espanyol o espanyola, jo sóc demòcrata. I amb la mesura, i continuo amb el que deia David Cameron, amb la mesura que la majoria del Parlament escocès ha demanat de fer un referèndum, jo tinc l'obligació democràtica, política i moral de deixar fer aquest referèndum. Els forts és interessant oferir als catalans, més enllà de porres i repressió, més enllà de limitacions, més enllà d'aquest escarni al qual feia referència, ni que fos el 100% de catalans, vostès són d'Espanya. No, són irrellevants, són intranscendents. Però aquesta debilitat va més enllà. En quin sentit? Que no només no estan disposats a sotmetre el seu patètic i lamentable demanant que ens desprogramem. El Millo és de Terrassa, com jo. Sembla mentida, Terrassa de vegades. El que és increïble és la família del Millo, de l'Enric Millo, és una família radicalment compromesa amb la causa de la llibertat. Doncs molta gent, i tu n'has parlat d'ells, de gent a Catalunya mateix que diuen no us en sortireu, deixeu-ho, és impossible, no guanyareu mai, la independència no té recorregut, el mur és infranquejable. Deixeu-me acabar aquesta intervenció amb unes paraules de Joan Maragall, de principis del segle XX. Maragall anava a la universitat, a apel·lar als joves i els demanava, allà que veig gent de la JNC, els demanava que demanessin l'impossible per guanyar el possible. Insistia en això i els deia el següent. Els deia, no sou joves? Doncs demaneu la lluna. I no tingueu cap dubte, la lluna anirà a venir. Al principi la gent se'n riurà de vosaltres, la gent d'ulls tèrbols i boca espessa, la gent dels cercats tabernacles, la gent de la feblesa o la malura, la gent de lo possible riurà de vosaltres. Però quina diferència? Quin riure? Un riure trist, un riure buit, un riure impotent. I mentrestant, la lluna començarà a acostar-se i mentrestant nosaltres guanyarem la llibertat d'aquest poble. Moltíssimes gràcies. Els organitzadors em demanen que ningú es mogui del seu lloc perquè es vol fer... Senyoreta, Marieta, de l'ull viu, fem un soldat, el Reis d'Orient, Papa Noel, en Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Bona nit, senyor King Kong, senyor Asterix, i en Taxi i Roberto Alcázar.